Jo sóc la germana d'un noi de 41 anys. Fa 40, 35 anys, el procés de diagnòstic d'un pacient o d'una persona que patís algun trastorn autista era molt diferent del procés de diagnòstic que es fa actualment. Però el que sí detectàvem és que era un nen o una persona que es va anar fent gran i que li costaven les relacions socials. Ell no era conscient. I nosaltres, com que anava fent l'escolaritat, anava tenint molta xarxa familiar, molt suport, doncs anava passant les etapes, tot i l'ajuda d'alguns psicòlegs que t'anaven explicant una mica doncs, què és el que veien, no? Doncs que era un nen més introvertit, però després podia semblar que fos més un trastorn obsessiu, compulsiu, més com una sèrie de manies, com una mena d'intel·ligència superior racional, però amb dificultat emocional. Ell va cursar la secundària, la universitat, i aleshores hi havia aquesta dificultat a l'hora de trobar feina, però arrel de la xarxa familiar vam poder començar a buscar-li una feina bastant metòdica. Va haver-hi un tancament de l'empresa i ell va començar a tenir doncs, dificultats evidents i lògiques per la seva manera de funcionar, doncs, de buscar feina, de tenir aquesta capacitat de resoldre problemes, de funcions executives, que es dirien. No? Com que tampoc tens un diagnòstic clar, no saps on agafar-te. Avui en dia doncs, necessita de moment estar en una institució, doncs, té tramitada una discapacitat, és una persona que almenys la família hem anat entenent i hem anat acceptant i passant aquests dols de diferents etapes del procés de la malaltia i a l'hora del diagnòstic de la malaltia.